Hola, bon dia, companys i companyes. El meu nom és Carmen Gallà, sóc psicòloga, professora d'universitat, i encara que no sóc nascuda paterna, sóc d'un poble xicotet de d'Alacant, de Pereguer, doncs fa més de 25 anys que visc ací a Paterna. Jo avui tinc molt poc de temps per a contar-vos per què vull formar part d'aquest projecte de compromís. I és perquè estic molt il·lusionada en pertànyer a aquest grup de persones que ens hem proposat rescatar a Paterna i rescatar a les persones. Estem esquilmats per un partit polític, no només a Paterna, també arreu del País Valencià, que ens estan robant i ens estan llevant la dignitat. I vosaltres hi heu confiat, moltes persones, a Paterna, quasi 750, heu confiat en nosaltres, i ara es tracta de que segueu confiant per a que puguem rescatar a Paterna i dignificar a les persones que vivim en ella. Estic a la vostra disposició i si voleu confiar en mi, us dono les gràcies per anticipat. Una abraçada molt forta.